El més fàcil probablement per Esquerra hauria estat dir un no per principi, com ha fet Convergència i Unió, o dir un sí a qualsevol preu, com han fet altres forces polítiques que ja de fa temps haurien llançat la tovallola. Nosaltres hem fet el més difícil, que és dir sí si es compleixen determinades condicions, objectius, en aquest cas arribar a la xifra dels més de 3.800 milions d'euros per Catalunya i també de situar a Catalunya per sobre la mitjana dels recursos per càpita en el conjunt de l'Estat. L'acord, per tant, ens permet de passar pàgina. Passar pàgina vol dir, senzillament, no sé si estem assistint al darrer capítol de l'autonomisme, però sí, evidentment, passar pàgina d'un tema que ha hegemonitzat l'agenda política aquests últims anys i, per tant, de fet, l'acord alleuja amb una part important de la societat catalana, estressada després de no 2 anys i mig, no pràcticament 6 o 7 anys d'aquest debat i aquesta batalla, primer amb l'Estatut i després amb el finançament, i que evidentment està interessada i necessitada de tant en tant d'alguna victòria. Aquesta és una victòria, és un triomfo que pot exhibir la societat catalana, però al mateix temps aquesta victòria, que ho és ideològica d'Esquerra Republicana, però també ho és del país, permet també a partir d'ara de redimensionar el paper del govern i per tant de culminar el programa d'entesa, arribar al final de l'actual legislatura, de l'actual mandat, exhaurint els compromisos i els objectius amb què ens van presentar aquestes eleccions i amb què es va formar aquest govern, per tant també de donar un perfil més nítid i un contorn més clar del paper que ha de fer el govern, entre altres coses perquè aquest debat del finançament que ha posat fins ara el llistó tan alt no ha permès fins ara de fer lluir l'obra de govern.